Bon dia, primer dia, Titan Desert, ens llevem, hem esmorzat ja, són les 5:50 del matí. Hem dormit prou bé a les Jaimes. Surt el sol, 7 del matí, Titan Desert arrenca. Set 40, 20 minuts per la sortida, estem preparats, això serà molt guapo. Míriam, què, com ho veus? Farem el que podrem. El primer dia sempre espanta, després ja es va agafant rodada. Avui etapa de muntanya, tenim 2 ports i pugem gairebé a 2.200 metres, així que amb calma i a passar-ho bé. Això ja arranca, Sortim! Empieza la Escola Titan Desert Morocco 2026. This is the start of the 2026 Escola Titan Desert Morocco. Vamos Titanes, go, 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 go Titans. Vamos con todo, vamos hasta arriba, vamos a darlo absolutamente todo, porque el reto no es imposible. Go, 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 go Andrés, go Jerry, go, go. Hem començat, quilòmetre 12 ja, hem fet una baixada per bastanta pista. Què dius? Van a fondo, tío. Sí. I ara una mica de carretera. Debo saber pillo de esa carretera ya. Ja veus. Tram de carretera llarg. Guti, how are you doing? Fine. And you? Yeah, good so far. Legs is good? I think so. We'll see in a couple of days. Yes. Okay. I Bugui de CAC7 darrere, sempre ajudant en tot el que es necessiti. Fuà. Organització, equip, espectacular. Som més de 50 persones de l'equip CAC7. Quina passada. Pol, què fem? Vale, tirem. Shukran. Se ha montado un tapón. Segon avituallament, allà el tenim, quilòmetre 48.
Bé. Canyó. Quina passada, aquest canyó. Estem passant pels rius. Estem xops ja. Va, Pili, va, bien. Ve, va, vas muy bien. Ve. Va, molt bé. Passant per aquests poblets aquí al mig, quina animalada el canyó aquell que hem fet. Fuà. Doncs, quanta aigua, mare de Déu! Hem passat els rius. Quilòmetre 64, aquí comença l'últim port del dia. Pujada Skoda, està cronometrada. I el que la fa més ràpid té premi. Jo no el tindré pas. Però anem bé, Ara estic sol perquè m'he quedat fent vídeos amb el mòbil allà al canyó i no venia cap grup per darrere. I vaig fent. Però molt bé. Però se m'ha fet molt dur aquella part. Moltíssima pedra. Has d'anar per l'aigua. Però bé. Temperatura... Ara estem a 1.600 metres, no fa gaire calor. Pujada Skoda Coronada, quilòmetre 70, queda baixada i queda molt poc. I ja arribada, quina animalada. I gràcies CAC 7 ens netegen les bicis. I mireu, poques bicis, bona senyal. Bici impecable i directe a la dutxa. Bon dia, 6 del matí, ens llevem. Primera etapa, Titan Desert 2026. Vamos! Quilòmetre 15, comencem la pujada llarga. Brutal. Hem sortit una mica més endavant de la meitat, allà dalt de tot, del fons. Quilòmetre 34, hem passat rius, hem baixat una baixada, unes pedres. How's it going? Amigo! Bé. Quina passada, aquest canyó. Estem passant pels rius. Estem xops ja. Bé. Va, molt bé. Benvinguts a la Titan. Quina animalada. Hi ha una d'aigua aquí. Mireu. Mare de Déu, quina animalada. I els nois es fiquen a córrer aquí, Come tu te pèl. Ja m'apel, Pol. Let's go! Pujada Skoda Coronada, baixada, quilòmetre 70. I després de 97 quilòmetres, arribada, Bici impecable. Primera etapa a la Saca, Titan Desert 2026. Estic lamentat, però ho hem aconseguit. 5 hores 30, crec, 98 quilòmetres.